Avui ens submergim en una de les pel·lícules d'animació més potents que s'han fet mai, La tumba de les llurnes. Per entendre de veritat per què impacta tant, no només hem de mirar la història que explica, sinó també tot el context històric que hi ha al darrere, que li dona una força brutal. Comencem. Anem al gra, a la primera sensació, el sentiment que defineix aquesta obra per a gairebé tothom que l'ha vista. Exacte. Aquesta és segurament la reacció més habitual. I no és cap exageració, és el cor de l'experiència. Però per entendre per què deixa una cicatriu tan profunda, hem d'anar una mica més enllà d'aquesta simple, però potent, veritat. Aquesta és la clau. La tristesa no apareix per art de màgia. Té unes arrels molt fondes en el món que retrata. I per respondre a aquesta pregunta, hem de fer un viatge en el temps i entendre l'escenari on passa tot. La resposta comença just aquí, en un Japó en plena guerra. I atenció, perquè el context històric no és només un decorat, és un personatge més, una força que ho canvia tot i que està darrere de cada tragèdia que veurem. Això és fonamental. No parlem d'un conflicte abstracte, no. Estem situats en un dels períodes més destructius de la història de la humanitat. Tota l'atmosfera de la pel·lícula està totalment impregnada d'aquesta realitat. I més concretament, veiem el conflicte des de la perspectiva de la població civil japonesa. Aquesta localització ens dona un punt de vista que potser no és tan comú al cinema occidental i que és absolutament clau per entendre el patiment dels protagonistes. I per situar-nos del tot bé, l'acció transcorre a l'Àsia, una nació insular que s'enfrontava a un moment decisiu, atrapada de ple en un conflicte d'escala mundial. Molt bé, doncs ampliem una mica el focus. El Japó no estava aïllat, formava part d'un engranatge global molt més gran, amb bàndols molt ben definits. L'enfrontament que afecta directament la història és clar, la Guerra del Pacífic. Un conflicte absolutament brutal entre el Japó i els Estats Units que es va convertir en un dels fronts més sangrants de tota la Segona Guerra Mundial. Les conseqüències van ser apocalíptiques, bombardejos que arrasaven ciutats senceres i que van culminar amb l'ús de 2 bombes atòmiques, un acte de destrucció a una escala mai vista. El cost humà va ser inimaginable. I és just enmig d'aquest infern on ens submergeix la pel·lícula, mostrant-nos la cara d'aquesta tragèdia a través dels ulls d'uns nens. Tota guerra té un final. Anem a veure com es va resoldre aquest conflicte i com aquest resultat va crear aquell entorn desolador, el de la postguerra que veiem a la pel·lícula. El resultat va ser una derrota total. La rendició incondicional del Japó va posar fi a la guerra, sí, però per a la població civil només era el començament d'una altra batalla, la de sobreviure en un país en runes, marcat per la fam, el caos i la desesperació. I aquest contrast ho diu tot. Mentre els Estats Units celebraven la victòria amb desfilades i eufòria, els ciutadans del Japó caminaven entre les runes del seu món. És en aquest paisatge de desolació absoluta on comença la lluita personal dels nostres protagonistes. Després de veure tots aquests fets històrics, arribem a la conclusió més humana, el missatge de fons que destil·la aquesta obra. Al final, tot es redueix a això. La pel·lícula despulla la guerra de qualsevol tipus de glòria o ideologia i ens mostra la seva veritat més crua, la destrucció de la innocència. Aquesta senzilla declaració, vista a través de la tragèdia d'en Seita i la Setsuko, es converteix en una veritat inqüestionable i universal. I tanquem amb aquesta reflexió, perquè més enllà de les dades i els llibres de text, hi ha històries com La tumba de les llurnes que ens obren una finestra a l'experiència humana de la història. Ens obliguen a sentir el passat, no només a conèixer-lo. Quina importància té mantenir vives aquestes perspectives personals? És una pregunta que val la pena meditar.